mística font d'aigua de la vida, regeu del cel al cor de mon país. Dons i virtuts deixeu-li per florida, feu-ne, si us plau, el vostre paradís. La coral Flamalís de Montblanc cantarà els segadors. Bé, ells cantaran els segadors i tots nosaltres els acompanyarem. Serà un cant d'unió. Tots cantarem els segadors plegats. Bé, jo, abans de despedir l'acte, volia donar-vos les gràcies. M'havia preparat unes paraules per cloure aquest acte. I deia que centenars de persones havien envoltat les muralles de Montblanc. Però era rectificar. Perquè de les muralles de Montblanc han sigut envoltades no per centenars, sinó per milers de persones.
ni elles ni el seu país, que tots plegats encara som ben vius. Que ho sàpiguen a Barcelona, a Madrid i a Brussel·les. Avui, milers de ciutadans, dempeus, tots units, fent pinya, hem donat les mans aquí, a Montblanc, a la Catalunya nova, reivindicant poder per Catalunya per decidir el seu propi camí. L'Assemblea Nacional demana que formem tots l'11 de setembre. Doncs que no hi voti ningú. Avui, a Montblanc, l'11 de setembre, per tot Catalunya. Gràcies a tots i fins l'11 de setembre. Des de la Conca de Barberà, visca Catalunya!